Aquest cap de setmana ha estat passat per aigua a molts indrets de Catalunya. Als municipis del Baix Vallès, les temperatures han baixat més de 10 graus respecte als darrers dies, i això ha fet oblidar momentàniament la darrera onada de calor, una pluja que ha caigut en gràcia per a molts. Ja està bé que baixi una mica la temperatura. Muchas ganas, porque la verdad es que estamos pasando un verano muy caluroso. Se agradece muchísimo, aunque esta mañana hacía un poquito de fresco, la verdad. Si se quedara así ya todo el año sería perfecto. Pasa que hemos tenido muchos días de mucho calor y esto era, no estamos acostumbrados a tanto calor. Pues la verdad es que ya habían ganas de que lloviera y que calmara un poco la calor, porque hacía mucha calor, sobre todo para los niños. La pluja ha estat molt esperada també per contrarrestar la sequera que pateix el país, encara que al Baix Vallès han caigut més de 40 litres per metre quadrat. La xifra continua sent insuficient per solucionar aquest greu problema. Ganes n'hi havia, estava tot molt sec i la sequera comporta els problemes, no?, que tots sabem, i llavors ja ho havien avisat, no esperàvem que fos tant, per tant, doncs, molt benvinguda la pluja. No es normal que tengamos los árboles secos y que no tengamos agua. O sea, se tiene que solucionar como fuera. Y la verdad que estoy contento, muy contento que haya llovido, ojalá lloviese mucho más. Un respir fresc per a molts. Avui les temperatures es tornen a alçar, però es preveu que aquesta setmana la pluja tornarà a fer acte de presència a la comarca.